No, jo el que sí que vull parlar te dia del premi, no? Que és una gran satisfacció personal, no? Però que és que hi ha més coses, hi ha més coses. No, no m'has parlat del premi. Explica'm quin premi... Bueno, el premi al millor actor principal en el certamen comarcal d'Àrtic de Torrent és un premi que tradicionalment, i d'altres, que tradicionalment pues, ens han motivat molt al grup de teatre de la Canyada. D'alguna manera, aquest certamen sempre ha estat el punt de referència a partir del qual hem triat les nostres obres, i estos últimos anys, a lo millor, pues, sí que hem acudit a ell un poc més en precari. L'any passat, per exemple, no teníem obra preparada i concorreguérem allà en Usted puede ser un asesino, que era una obra que ja havíem representat, fora de concurs, per lo tant. En altres edicions anteriors, quasi des del principi de la creació d'aquest concurs, fa 17 anys, pues, hem participat en totes. I sempre hem tingut més o menys sort, en algunes, pues, en fi, hem aconseguit un premi, tot d'altre. En este cas, pues, bueno, això dic que és una gran satisfacció per a mi aconseguir este premi, encara que no hem aconseguit cap altre més. Però sí que tinc que dir una cosa, la creació del personatge no treballa únicament l'actor. Sí hi ha una part, un percentatge del treball que és meu, però hi ha una part, quasi jo diria el 50%, que correspon al director. És el director el que diu si aquest personatge està donant les pautes que vol, si aquest personatge és creïble o no ho és, te va polint, te va corregint, te introdueix modificacions. Tu el que tens que ser és un poquet esponja i absorbir tot el que te diga, provar. Aixina no és, doncs bueno, anar provant, buscar, oferir-li solucions al director fins que el director diga per ahí m'agrada, no? Per tant, és un treball del director. També és un treball dels companys, perquè l'actor, jo no sé on ho ha sentit o ho ha llegit, però actuar és reaccionar. I efectivament, això ja els antics, els pares del mètode modern de teatre ja ho diuen, l'actuació, la bona actuació, és una reacció davant dels altres, del mitjà, en aquest cas davant dels altres. Si els companys no te proporcionen un estímul davant del que puguis reaccionar, la teva reacció és falsa també. Per tant, també els correspon, els arriba una certa part de la responsabilitat sobre el premi. En cap cas, per tant, un premi, crec, en teatre és un premi individual. Sempre trobes... I jo, per això sí que vull aprofitar per a dir-ho i per dir-li als meus companys, a Bea Mínguez, que l'estic veient ara sí en la reproducció, un treball molt net. El premi ha sigut d'una aspirina per a dos, no? Una aspirina per a dos, sí. Un treball molt net, un treball que, clar, si ella treballa net, tu acabes treballant net també, vull dir, tens que fer-ho. També per Javi, que en alguns moments, jo ho he vist en algunes fotografies, algunes instantànies, que té que ser el meu amic, i és el meu amic, i ho veus en la fotografia, perquè veus com escolta, veus la disposició i l'actitud que té, i això te fa reaccionar també com el que ets en aquest paper, el seu amic. També Sílvia, ara està així Sílvia, una mil cares fantàstica, perquè hem de pensar que feia per almenys 6 papers. El paper de Susan, Susan imaginada, Susan real, el paper de diferents xiques que apareixen en diferents escenaris, la discoteca, la pinacoteca, un gran treball també.
i naturalment el de Nancy que apareix menys, però bueno, és un punt de contrast important perquè fonamenta tota la problemàtica que està passant Alan, i jo crec que a més en el vestuari tot també la veig molt encertada, molt de l'època que vol representar l'obra. Naturalment hi ha una part important que correspon als efectes de so i d'il·luminació, i en aquest sentit el responsable, que és Álvaro Lizart, no ho he dit antes, Sílvia Montañés és la xica que fa de Mil Caras, la xica Mil Caras, i Javi Furtado el que fa de Vic, el meu amic i l'home de Linda. Álvaro Lizart està al so i Joan Verdú és el director. Joan Verdú és un home que té ja una experiència llarga com a director, és un membre del grup de teatre Cauen que dirigeix Pep Ricard. Com se diu, però? El grup de Pep? Grup de teatre Cauen. Cauen. Cauen, sí. Precisament un espectacle que ells han posat en escena durant molt de temps ha estat Cauen, i actualment tinc que dir que estan fent un altre també molt elegant, molt bonic, que és Equiliquà. Bueno, pues Joan Verdú és un home que té experiència també com a cantautor, com a actor de cinema, en televisió, i és un home, per tant, que té moltes coses que comunicar i en el que jo he disfrutat moltíssim i espero disfrutar més perquè encara ens queda molt que treballar en ell. Evidentment, sí, s'ha acabat una part que és la creació del personatge, però el personatge està encara per créixer, espero que creixi molt més i que, bueno, pues és un personatge neuròtic totalment. He hagut de buscar el neuròtic que havia dins meu. Sí que tinc que dir que... Ha costat de trobar? Ha costat de trobar perquè tratarem d'evitar a Woody Allen. Woody Allen n'hi ha un. Woody Allen no es pot imitar. Si apareixia algo paregut, no tenia que ser Woody Allen, sinó el meu propi neuròtic. I jo crec que, bueno, el que ve a dir el premi test és que s'ha aconseguit. Algú, ahir, el jutjat o qui siga, ho ha vist, i per tant, aquesta és la importància que té. Però també s'ha de dir que el personatge està per créixer. Tenim per davant una sèrie d'actuacions dins del programa del SAR i esperem que ens accepten alguns concursos interessants, els que ens agradaria presentar-nos, i podem quedar bé tots i disfrutar de treballar en la línia d'esta obra. ¿Y el nacimiento del espai d'interpretació? Paralelament, y nacimiento y desarrollo, en Vétera. Paralelament. Paral·lelament, sí, l'espai d'interpretació és una altra història. Però és paral·lela? Sí, és paral·lela, vull dir que... És paral·lela, sí. Dime. Clar, l'afició... És una altra tasca en la que tu estàs ficat. Sí, no, l'afició teatral se m'ha apoderat de mi totalment. Certament, l'espai d'interpretació és una ocasió. Tinc que dir que jo no deixo de buscar possibilitats per aprendre, per fer teatre, fer cursos, buscar, explorar, investigar, perquè realment és una passió que jo crec que sols qui està en ella... O té una, no sé de qui parle, ja que té una passió. Sí, o té una passió i pot entendre això, ¿no? ¿Sabes qué me diu a mí la gente últimamente? Claro, a ti te gusta la fotografía a estas alturas, a ti te gusta. Digo, pues sí, a ti te gusta coser, a ti te gusta ver culebrones, a ti te gusta no sé qué, a mí me gusta la fotografía y vamos a hacerle. Quan tu te montes una càmera digital, però en fi. Jo crec que hi ha moltes coses que depenen del temps. És dir, hi ha moltes... Però si hi ha una passió se hace. Sí, perquè la passió també ve perquè hi ha una certa premura del temps. Segurament si jo el dia tinguera 48 hores... Estàs ara parlant... Ernesto, soy Ismael Serrano en la entrevista de Didac. Perdón.
espera, mira, que estic mitjà. 1.600, vale. Si tinguérem 2 vides, 3, i el dia durara més temps i poguérem dedicar-se a les nostres passions, als nostres hobbies, segurament tindríem més d'un. A mi m'agrada la fotografia, el que passa és que tinc que prendre decisions, tinc que tomar per... No, jo parlo de la meva passió. No, evidentment, però també m'agrada cantar i m'agrada la música, però tinc que prendre decisions. No puc dedicar-me a cantar o a cultivar la meva olla, m'agradaria, però no, faig el que puc. Mira, aquest cada dia que veus, el veus, ahí, ese de cartó, Sí. està ple de negatius analògics, que jo treballava, tenia un fill, una casa, treballava en psiquiàtric, no sé quants, i feia fotos, i saps que les feia. És a dir, quan tens una passió, la exercices. Sí. Si tens diners per comprar-te l'instrument i lo necessari. I si no, a plazos. Sí, això és cert, però... Y entonces tus hijos son tus modelos, tu marido es tu modelo, tus amigos, la naturaleza y los animales. Jo el que vull dir és que per mi el món és apassionant. És apassionant, té moltes coses que m'apassionen, però a totes no me puc dedicar. I tens que triar. De totes maneres, Didac, dedicant al teatre, suposant que tu quieres fer fotos d'un viatge o de com vas de ta casa a l'Ateneu, per exemple, pues agares una càmera i no és que te tingues que dedicar a la fotografia, però fotos pots fer i que desenvolupis més el teatre. Dic fotos com puc dir una altra cosa, no? Igual que vas en bicicleta, que fas deport, que vas a comprar... Sí, pots fer fotos, també pots pensar, pots repassar un text, pots cantar, pots repassar les idees de lo que vas a fer durant el dia, com vas a treballar... Pots fer moltes coses, el que passa és que a vegades tens que prendre decisions, no? A mi m'encanta anar a córrer. Tu estàs parlant d'eleccions. D'eleccions. Estàs parlant d'elegir. Sí. Elegir. Tens que elegir. Quan jo vaig a córrer, per exemple, podria fer moltes coses, però ja estic preocupat decidint com organitzar el meu temps, pensant en la meva feina, en els meus clients, que a vegades també m'ocupen molt de temps. També m'apassiona, però clar, tinc que prendre decisions. No puc fer tot el que m'apassiona, mezclarlo perquè... Elegir y priorizar. Lo más apasionante de todo. Lo que más de más. Home, lo més apassionant de tot, per l'aspecte lúdic que té, és el teatre. Però sens dubte que el teatre i la psicologia té una connexió i que m'apassiona per les coses té que veure aquesta connexió segurament. Però evidentment el teatre té un component lúdic que no ens hem d'enganyar, a tots ens agrada lo lúdic i ho disfrutem i per què no, no? I per tant pot ser que a vegades fas aquesta elecció. De totes maneres, clar, procuro no descuidar l'aspecte professional perquè és important no sols per mi, sinó també pels meus clients. Hi ha qüestions de compromís, també. Estic controlant els dos fills. Pues ja està quasi, no? Sí, ahí da el duplicat. Espera, está yendo un momento.